Televisió de Cambrils ja té emissió en TDT. En les últimes hores s'han engegat les emissions en proves del Consorci de la TDCAM. Per tant, ja ens poden començar a sintonitzar el canal 56 de la TDT. Les emissions regulars començaran el 8 de desembre, dia de la Festa Major de la Immaculada, i coincidint també amb el tercer aniversari de la televisió. Si tenen problemes de sintonització, ens poden trucar al 977 36 34 05 i els en donarem més detalls, o bé adreçar-se al seu instal·lador autoritzat. Hola a tothom. Avui, amb aquesta bona notícia per part de Ràdio i Televisió de Cambrils, encapçalem la nostra atenció informativa, però l'actualitat local d'aquest dijous ens deixa altres temes. Resumim primer els més destacats en el sumari. Les obres de la nova estació del tren de Cambrils s'adjudicaran aquest mes. Ahir l'alcalde de Cambrils, Robert Benages, juntament amb el regidor de Desenvolupament Urbà i Habitatge, Dani Pallejà, visitaven els responsables del Ministeri de Foment a Madrid. Sobre la taula, un altre tema important, la desafectació de la Nacional 340 en el seu pas per Cambrils. El mes de novembre es tanca a Cambrils amb 2.199 persones a l'atur. Això suposa un increment del 4,4% respecte al mes d'octubre. En el global de la demarcació de Tarragona hi ha 60.541 persones que busquen feina, un 2,4% més que a l'octubre. Per Nadal, consum responsable. Aquest és el missatge de l'Agència Catalana del Consum, que ha editat una guia amb alguns consells bàsics. Es recomana fer una llista de les compres que es consideren necessàries, comparar preus, conservar el tiquet i buscar joguines que s'adaptin a les edats dels nens i nenes. Dia històric avui per Televisió de Cambrils. Aquesta casa ha començat les emissions en proves en televisió digital terrestre. No serà fins al proper 8 de desembre quan s'iniciaran les emissions regulars, coincidint amb la celebració del tercer aniversari de la televisió i amb la Festa Major de la Immaculada. Per sintonitzar-nos, només ens han de buscar el canal 56 de la TDT. Si tenen algun problema, ens poden trucar al 977 36 34 05 o bé consultar amb el seu instal·lador habitual. Ara ja no hi ha excuses per veure Televisió de Cambrils. Des d'aquest dijous poden sintonitzar amb nosaltres a través de la TDT, la televisió digital terrestre. Cambrils és l'encarregada d'iniciar les emissions regulars coincidint amb la celebració de la festivitat de la Immaculada. Aquesta data és especialment significativa per Televisió de Cambrils. Recordem que fa 3 anys s'inauguraven de manera oficial les seves primeres emissions. Des de llavors i fins avui han passat moltes coses. Una de les més destacades, la creació de l'empresa pública municipal, Cambrils Audiovisual, que ha permès crear un grup de comunicació que gestiona la televisió i la ràdio municipal i ja treballa per oferir en breu productes multimèdia a través d'una nova pàgina web. El projecte l'acompanya també les noves instal·lacions del carrer Colom que s'afegiran a les actuals de Ràdio Cambrils. Les emissions en TDT són fruit de l'acord amb el Consorci TDCAM, que ha de donar servei als municipis del Baix Camp en un projecte futur d'ampliació de serveis. Cambrils Audiovisual és l'empresa que gestionarà aquesta activitat per compte del Consorci de la Televisió Digital del Camp i en principi tindrem l'ocasió de produir, de moment el que es veurà fonamentalment és les emissions regulars que fins ara estem realitzant de Televisió de Cambrils i probablement en el futur hi haurà una ampliació. Però el més important és aquesta extensió de la nostra activitat al conjunt del Camp de Tarragona. Televisió de Cambrils oferirà a partir del proper dimarts la seva programació habitual. Cada dia estaran informats de l'actualitat local i del Camp de Tarragona a través de l'informatiu Cambrils Avui. I de dilluns a divendres, diferents programes continuaran protagonitzant l'espai d'informació i entreteniment. Dilluns, l'actualitat esportiva en el Cambrils Esports. Dimarts, l'humor de la Molla al Cosí. Els personatges de casa nostra cada dimecres amb el Naltros, la reflexió i l'anàlisi en el punt de trobada cada dijous i divendres l'agenda d'activitats socials i culturals al programa Punts. A més, cada tarda a les 5 i a 2:15 i durant els caps de setmana, els més petits són els protagonistes de la programació, amb l'espai de dibuixos animats de Kids.
I per estrenar les emissions regulars de la televisió de Cambrils en digital, hem preparat una programació especial per al proper dimarts. Un dels seus atractius serà l'estrena en televisió del documental sobre el cardenal Vidal i Barraquer titulat Coherència i exili. Per seguir totes aquestes novetats ja ens poden sintonitzar des d'avui a les seves llars, al canal 56 de la TDT. Si tenen algun problema ens poden trucar al 977 36 34 05 o bé consultar el seu instal·lador habitual. Les obres de la futura estació del tren de Cambrils quedaran adjudicades aquest mes de desembre. Així es va comprometre ahir els responsables d'infraestructures ferroviàries del Ministeri de Foment a Madrid. L'alcalde del municipi, Robert Benages, feia una visita a la capital acompanyat pel regidor de Desenvolupament Urbà i Habitatge, Dani Pallejà, així com també l'arquitecta municipal, Helena Pijuan. La nova estació ferroviària i l'evolució de les obres del corredor del Mediterrani van ser, sens dubte, un dels temes que es van posar sobre la taula, però també es va fer seguiment de l'estat del projecte de la desafectació de la Nacional 340. Foment assegura que hi ha partida pressupostària, però aquí encara queden concretar alguns aspectes. Fonamental, signar un conveni que ha de cedir les competències que ara té el Ministeri a l'Ajuntament de Cambrils. La primera aturada a Madrid va ser al Departament de Carreteres. En primer lloc, es va abordar la desafectació de la Nacional 340. Des de l'Ajuntament de Cambrils es volia conèixer el termini en què el Ministeri farà efectiu el traspàs al consistori, amb la signatura d'un conveni que depèn de la partida pressupostària. Un compromís que existeix, però al qual els responsables del Ministeri no van voler posar data, tot i la insistència de l'alcalde de Cambrils, Robert Benages, i el regidor d'Urbanisme, Dani Pallejà, sobre la necessitat d'arranjar un tema que està perjudicant el desenvolupament urbanístic de diferents polígons del municipi, com són el sector 1 de les Comes, el 4 Antígons i el PM1 al Forja. La manca d'aquesta assignatura ens afecta dos temes importants. Per un costat, no poder treballar sobre aquesta carretera i arranjar ja els diferents trams que estan afectats, sobretot el que està a l'entorn del Lidl per el tema de les entrades i sortides. Però també afecta diferents polígons urbanístics i, per tant, el traspàs és imprescindible i necessari per poder arreglar la carretera i poder resoldre també el creixement urbanístic al seu entorn. Esperem que en aquests propers mesos això se'n solucioni, es signi aquest conveni. L'Estat està en unes condicions econòmiques, suposo com totes les administracions, i per tant té problemes. De més fàcil resolució és la qüestió de l'enderrocament del pont de la Nacional 340 que passa per sobre la riera del Forja. En aquest cas, la partida pressupostària ja està disponible, però per a que es traslladi definitivament a Cambrils, cal primer arranjar el conveni de traspàs de competències a l'Ajuntament. Tots aquests temes que encara han quedat pendents s'abordaran en una nova reunió, que és proper 16 de desembre, en aquest cas a la Delegació de Tarragona de Carreteres. En el que sí que es va comprometre el Ministeri és en millorar la il·luminació de les rotondes d'accés a Vilafortuny des de l'autovia. Aquesta era una petició que existia des del consistori, que ha aconseguit aquesta disponibilitat pressupostària per a aquest tema. La segona part de la visita es va centrar en el Departament d'Infraestructures Ferroviàries. Aquí el compromís en matèria de la futura estació del ferrocarril és clar. Les obres s'adjudicaran abans que acabi aquest any 2009 i, per tant, un cop es conegui l'empresa constructora, es donarà a conèixer el projecte de la nova estació a tota la ciutadania, per tal que les obres comencin durant el 2010. Abans de final d'aquest any, del 2009, es licita l'obra, i per tant s'adjudica tot el traçat que va des de la carretera de Montbrió fins passant a l'autopista, és a dir, tot el viaducte i la nova estació. Vam veure simulacions digitals, és una estació fantàstica, espectacular, que mereix això, el fet de ser una de les dues estacions d'alta velocitat que hi haurà al Camp de Tarragona. La reunió va servir també per concretar alguns serrells del projecte del corredor del Mediterrani en el seu pas per Cambrils, així com dels accessos a l'espai, el pàrquing que hi haurà i la manera de comunicar-se amb d'altres equipaments que s'ubicaran en la zona, com l'estació d'autobusos. Des de Cambrils també s'ha demanat al Ministeri que subvencioni el carrer Darwin, la via principal que donarà accés a tot aquest espai d'equipaments. Aquí, però, encara no s'ha aconseguit el compromís.